Admeto que la gent talli arbres quan cal. Però per què destruir els boscos? Els boscos de Rússia tremolen sota els cops de destral. Milers d'arbres moren. Desapareixen caus d'animals i nius d'ocells. Els rius s'assequen i s'omplen de sorra. Desapareixen irremissiblement paisatges meravellosos. I tot això perquè a l'home li fa mandra ajupir-se a collir de terra el combustible que necessita. L'home té el do de la intel·ligència i de la força creadora per multiplicar allò que li ha estat donat, però fins ara no ha creat res, només ha destruït. Cada vegada hi ha menys i menys boscos, els rius s'assequen, la caça desapareix, el clima s'altera i cada dia la terra es torna més pobra i més lletja. Els que viuran 100, 200 anys després de nosaltres ens menysprearan per haver fet una vida tan estúpida i lletja. Ells potser sí que trobaran el mitjà de ser feliços, però nosaltres